El segon any acompanyant-nos a la colla de l'empresa Ceres, que ens ha acompanyat durant tota la fase 0 i la fase 1 dels pressupostos participatius, tant aquells que s'estan executant o començant a executar ara, aquests del 18, com les propostes que després desvetllarem per l'any 2019. Les de l'any 2018, perquè feia bon temps i tocàvem a fer la plaça dels Pins, una mica com el rovell de l'ou del nucli antic de Roda, i avui hem cregut oportú fer-ho aquí en l'hotel d'entitats, que és el cos i l'ànima, o el cor i l'ànima, digueu-ne com vulgueu, de la vida associativa de Roda. Allí on totes les entitats, totes les associacions, siguin culturals, veïnals, esportives, i tenen el seu lloc. Quin millor lloc que aquest per presentar la participació dels ciutadans, en aquest cas, en propostes d'inversió per l'any 2019. La colla ens farà una mica la presentació de com ha anat tot el procediment d'aquest any 2019, de quanta gent ha votat, de quantes propostes hi havia, una mica ens desvetllarà tots els números, i després desvetllarem i comentarem una miqueta, si voleu, aquelles propostes que tots aquells majors de 16 anys, recordem, empadronats o no, a Roda de Barà, van poder proposar, i que després d'una votació, llavors sí, per aquells majors de 16 anys empadronats a Roda, han obtingut el resultat que veureu, que ens han portat que hi hagi 4 propostes guanyadores, 4 propostes que en el pressupost de l'any 2019 inclourem en els pressupostos que esperem que s'aprovin a primers d'any. I de moment, res més que això, li passo la paraula a la colla que ens ho presenti tot una mica i després ho acabem. I en acabar, com sempre, les paraules no han d'anar només d'aquí cap allà, sinó d'allà cap aquí també. Vull dir, dieu, pregunteu, tot allò que no hem sabut explicar, pregunteu i anem millorant. Ara en la colla dèiem que hem de fer una sessió de retorn amb els tècnics que han validat les propostes per veure allà on ells creuen que la gent ha fallat amb les seves propostes. D'aquelles 115 han quedat 32 validades, per tant s'hauria d'aconseguir que l'any que ve d'aquelles 150 que hi pogués haver n'hi haguessin 50 validades, o 80 o 90, que no se'n quedessin tantes pel camí, i hem de ser millor, hem d'explicar millor què és el que vol dir una inversió, com diem moltes vegades, de qui és responsabilitat, quina administració l'ha de fer, quin és l'import màxim que tenim, explicar una mica tots aquells procediments que ens fan caure de la llista de propostes, que a vegades serien molt bones propostes, però que potser no és aquest el moment o el lloc on fer-les. Colla, davant, passes tu tots els números i després continuem. Doncs us explico, però primer que tot recordem una mica quin era l'objectiu dels pressupostos participatius, perquè és molt important. Ja us comentàvem al començament que és un dels processos participatius més complexos, però també els que comporten una major responsabilitat per part de tots, per part de l'Ajuntament, perquè posa en mans de la ciutadania la decisió en què s'inverteix una part del pressupost, però també de la ciutadania de pensar i de tenir consciència de pensar una miqueta per tots, no només per mi o per casa meva o per la meva obrera, sinó d'anar una miqueta més enllà. Per tant, és un gran pas i jo crec que està molt bé i que s'ha de continuar, i que sobretot aquesta última part és bàsica, que no és un procés de participació que fas per triar el nom d'una plaça, poso per cas, sinó que és un procés de participació que acostuma a arribar per quedar-se. I aleshores té l'oportunitat que es pugui anar millorant any rere any i que tothom pugui valorar-lo, no només l'equip tècnic, sinó tota la ciutadania que hi ha participat o que no hi ha participat i que té alguna cosa a dir sobre el procés. Recordem que vam fer una edició 0, no està aquí ja només està l'edició 1, però és important perquè, clar, en un any heu fet de tot. Amb aquella edició 0 era una edició d'aprenentatge. Anem a veure com es fa, com es pot fer, com poden ser les propostes, a discutir-les. Però en aquell moment la ciutadania, vosaltres, el que fèieu d'aquest procés era només l'última fase, que és la de votació. En canvi, en aquesta edició 1, on ja podem parlar de pressupostos participatius tal qual, com a ciutadania ja podíeu participar en gairebé tot el procés. Només es quedava aquesta fase de validació, que era una fase que evidentment l'ha de fer amb algú que tingui coneixement suficient per valorar cadascuna de les propostes, fins i tot per aproximar-ne al cost i poder-nos dir si són viables o no són viables.
Aquesta fase de validació és molt important perquè, clar, això no ho heu pogut veure perquè s'ha enviat i s'ha publicat l'informe de validació. Això és molt important. La transparència en un procés participatiu és bàsic. Per tant, tothom ha tingut l'oportunitat, si ha volgut, de veure la validació de cadascuna de les propostes. Però fer-ne un resum no és tan fàcil amb un informe i és el que preteníem una mica fer-vos avui. El total de propostes recollides són 115, que Déu-n'hi-do, és un nombre important, perquè vol dir que hi ha hagut una participació en aquest moment, que potser és el moment que és més difícil que es participi perquè requereix d'un esforç més gran. Has de pensar què es podria fer, com es podria fer... No és tan fàcil com anar a votar, a fer 3 creuetes, és més complicat. Per tant, el nivell de participació en aquest moment ha estat prou bo. D'aquestes 115 propostes, 32 eren vàlides, van ser valorades com a vàlides, 4 ja estaven previstes amb altres partides del pressupost, amb la qual no tenia sentit que les incorporessin en la partida dels pressupostos participatius. 14 eren repetides, no està malament, hi ha primeres edicions en què el nombre de repetides és monstruós i en aquest cas 14 es pot considerar un nombre prou raonable. Fixeu-vos el detall que us han fet. D'aquestes 14, 5 corresponien a propostes que es van considerar vàlides. Una a propostes que es van considerar previstes i 8 a propostes que es van considerar no vàlides. Això també és important de saber. I finalment, 65 no van ser vàlides. I mirem sobretot els 3 primers motius de per què no van ser vàlides. Primer, perquè no eren inversions. El tema d'inversió té un llindar que és difícil de saber, de conèixer si realment allò acaba sent una inversió o és un manteniment i per tant no el podem considerar inversió. I en aquest cas és qüestió de que n'anem aprenent tots plegats. No hi ha més. Ara, n'hi ha algunes que sí que són molt evidents i que s'han recollit i que a l'edició 0 es va parlar, com són tots els serveis de neteja, serveis alguna de contractació de personal. Tot això no són mai inversions. Tot el que sigui referent a un servei que es contracta en una empresa o a la contractació d'una persona, encara que sigui per una biblioteca, per una ludoteca, tot això no són inversions. I aquestes són més clares. Aquestes sí que les podem aprendre ràpid. Hi ha d'altres que no, que ens costarà una mica més, però que l'informe de validació serveix també per això, perquè anem revisant si algú de vosaltres se l'ha mirat. En aquest informe no hi posa només una inversió, normalment hi posa és referent a manteniment, o si és una que no sigui viable, explica el motiu de per què no és viable. Es contradeix amb un pla o no hi ha prou espai, a vegades parlàvem de voreres que no es podien fer perquè l'espai del carrer no permetia ampliar-les. Tot això s'explica i això també és interessant de poder conèixer. 14 no van ser viables, bàsicament per aspectes tècnics, que aquests evidentment no tenim per què saber-los. I aquests passen sempre i no hi ha problema. Per això hi ha una valoració tècnica, perquè precisament tinguin la capacitat de dir-nos aquestes coses. 10 eren plurianuals, és a dir, que aquella inversió no es podia fer només en un any, sinó que correspondria a diverses anualitats. 9 no eren competència de l'Ajuntament, i d'aquestes 9 amb algunes ja les sabem, i d'altres no les volem saber, i d'altres no les sabrem mai. Però de les que no volem saber, tampoc no és dolent que arribi a l'Ajuntament. Tampoc no és dolent que no entren en els pressupostos participatius. En definitiva, el que estem transmetent és una necessitat que potser l'Ajuntament té al cap, o potser no, amb la qual cosa, potser sabem que no és competència, però ho plantegem perquè es vegi la necessitat que hi pot haver d'aquesta actuació. No es veu, no? És que no té això. 7 accedien del cos, i en aquest cas també pot ser una mica complicat en segons quines propostes de saber-ho. 2 mancaven les dades de contacte, i aquesta sí que sembla una llàstima. Hem fet l'esforç de pensar, d'escriure-ho, de redactar-ho bé perquè s'entengui, i resulta que ho presentem i no posem les dades de contacte.
És una verdadera llàstima, perquè són dos formularis que podrien haver entrat. I en canvi algú ha pensat que ho presentava i no hi posava les dades. Doncs allí s'han quedat. Aquestes sí que són verdaderament una llàstima important. Una que única i exclusivament era contractació de personal. Que les de no inversió que tenen lligat a la contractació personal tenien altres aspectes lligats que les feien que no fossin inversió. I una que era massa general. D'aquestes massa generals no n'hi havia només una. N'hi havia diverses. I el que vam fer com a intermediaris va ser trucar a les persones que les havien fet perquè les concretessin. I la gran majoria van poder-se validar amb les explicacions d'aquestes persones. Per exemple, no us en diré cap de concreta d'aquí, són exemples. Voreres. Arreglar voreres. Fantàstic, però o ho delimitem o no podem posar un pressupost participatiu. Mira, 120.000 euros hasta que arribi. I anem arreglant voreres hasta que arribi. No, perquè en definitiva les voreres, l'exemple que us he donat, és un problema en tots els municipis. No roba. És un problema a tot arreu. Per què? Perquè es van fer fa molt de temps, perquè després s'hi han anat instal·lant coses a les voreres, perquè... Amb la qual la prioritat l'ha de marcar el ciutadà. I en aquests casos que hem pogut contactar amb la persona hem preguntat: prioritza quines voreres arreglaries? Digue'ns. I s'ha pogut valorar, i amb algunes han entrat. Una no se la podem contactar, amb la qual va ser impossible que entrés. Si aquestes dades ens les mirem d'una altra forma, què veiem? Que si ajuntem, per una banda, la banda esquerra, les que no eren vàlides i les repetides no vàlides, tenim un total de 73 propostes que no han tingut l'oportunitat de passar a la fase de votacions. Que simplement no ha tingut l'oportunitat de passar a la fase de votacions, però que sí que les ha vist tot l'Ajuntament. I això també és molt important en els pressupostos participatius. I d'altra banda, si sumem les vàlides, les previstes en execució, les repetides vàlides i les repetides previstes en execució, tenim que 42 propostes tenen o tindran l'oportunitat de dur-se a terme. Segur en relació a les previstes i possible en relació a les vàlides que ara mateix l'alcalde us dirà quines són les guanyadores, que suposo que és el que més us interessa, no? A part de la follet que jo us he donat. Sí, abans de desvetllar-ho, perquè hem de fer una mica més de suspens. No, dir-vos només, per donar números. O sigui que a vegades els números poden enganyar, però en aquest cas crec que no. No em recordo si dissabte, si diumenge, segurament, en un diari, una capçalera de Tarragona, es deia que l'Ajuntament de Tarragona, que té un pressupost de 166 milions d'euros, molts, 166 i més de 10 vegades el pressupost de Roda, destinava als pressupostos participatius 200.000 euros. O sigui, ni el doble que l'Ajuntament de Roda. Això el diumenge crec que va ser. Però, per exemple, Cambrils, que és una població que té gairebé 4 vegades més que Roda, i el pressupost no el sé exactament, però que segurament també deu ser 3-4 vegades superior, i destina 150.000 euros, o sigui, només 30.000 euros més que Roda. Vull dir que en algun lloc, per part d'algú, se'ns ha dit que la quantia segurament que no era el suficient, segurament que no és mai el suficient, però que estem bastant per sobre percentualment de capitals i de ciutats molt més grans que nosaltres. Dir-vos també, per aquells que ja vau participar en l'edició 0, que de les 4 propostes que van sortir aprovades, la vorera aixecada i el pont ornamental per sota de la Nacional 340, el sector de, com és el sector de Mar Roig, amb el carrer Vallespí a l'antiga urbanització Barà, el projecte està aprovat, el projecte definitiu, el projecte executiu, està en exposició pública en aquest moment i que l'adjudicació serà abans de final d'any. L'inici de l'obra, abans de primers d'any segurament que no serà possible d'iniciar-ho. La segona, que és el projecte d'ampliació del magatzem de la Pedrera de l'Elies,
està en la mateixa situació, el projecte aprovat, en exposició pública, l'adjudicació també abans de final d'any i a iniciar primers d'any. En canvi, les dues següents, la substitució de l'anomenat públic al nucli o alguns carrers del nucli urbà, aquesta està, evidentment els projectes estan aprovats i tot, està adjudicada ja i en principi, en breu, hauríem de començar a executar, a no ser que tinguem problemes, que això ho estem acabant d'afinar ara, de com que heu vist que han començat a penjar l'enllumenat ornamental de Nadal, en algun cas algun enllumenat estigui enganxat amb aquells fanals que han de canviar, per tant tampoc no passaria res i podria esperar després de Reis a començar a fer el canvi de les lluminàries dels fanals d'aquí del cas urbà, del nucli urbà. I la quarta, que era la primera fase de les obres de formació d'un sender al carrer Rosa Sensat, al sector del Francasset. Aquesta està ja, evidentment el projecte també aprovat i adjudicada també per iniciar en breu, entenent en breu que pot ser d'aquí a final de mes o a primers de desembre. Això són les que van sortir l'any passat, escollides per vosaltres, que és important. I ara jo crec que ja sí, sense res gaire més a dir. No sé si l'Òscar és el que ens farà una mica de postesso, que també està bé. I què comencem? Del 4 cap a l'1, no? Sí, no? Que sí? Comencem del 4 cap a l'1? O no? O de l'1 cap al 4, va, vinga. És igual. De l'1 cap al 4, va, vinga. La proposta que més vots ha obtingut és el banc corregut aquí al passeig marítim de Costa Daurada. El passeig que va des de la sortida del port fins a on deixa d'existir el passeig com a tal. Aquest passeig hi ha un projecte, el que passa que no hem aconseguit finançament encara per fer-ho des de fa uns quants anys, passeig com a tal, que va fins al paral·lel a la platja i paral·lel al carrer Pescadors, i per tant també la via fins a la zona que en diem sempre dels alemanys, aquest trosset de passeig que hi ha aquí, que hi ha uns 250 metres, uns 300 metres quadrats lineals, i d'ells es faran uns 250 metres lineals de mur de formigó. Segurament que haurem d'acabar fent-lo amb unes peces de formigó prefabricades situades sobre del passeig, perquè si no el tràmit amb el Ministeri de Costes, que és el propietari, o amb la Generalitat, Costes de la Generalitat, que és la que gestiona, tot i no ser el propietari, si no es tenen les costes, el tràmit es pot fer a terra. Llavors, possiblement, acabin sent unes peces, uns mòduls de formigó prefabricats, situats in situ. Veureu que n'han anat col·locant algun, per exemple, al camí d'accés a la Nacional 340, ja n'hi ha algun de col·locat, són uns prismes de formigó, que pesen 1.500 quilos, vull dir, no hi ha problema perquè ningú se'ls emporti ni els trenqui a cops de peu. Llavors, segurament que el que faríem seria instal·lar-hi unes peces d'aquestes, que ja dic que van banc, per poder seure, evidentment, aquest estiu sembla que va ser, que hi havia una instància, perdoneu que a vegades me'n vaig per les branques, d'una persona que demanava més bancs al passeig marítim de la Barquera. Al passeig marítim de la Barquera hi ha 1,5 quilòmetres de bancs, perquè hi ha el muret corregut de dalt baix, que és un banc, després hi ha els altres més enrere, que és en forma de fusta, en fusta i ferro. Per tot cas serà alguna similar, que podràs seure mirant, com deia el Sepúlveda, mirant del mar, amb els peus penjant sobre la sorra. Està prevista una inversió d'uns 20.000 euros. Aquesta és la que ha tingut més vots, després parlarà la colla del número de vots que ha tingut cada proposta. La segona, o sigui, en segon lloc, seria plata això, no? El circuit educatiu infantil a la zona del costat del PIF, per entendre'ns, a l'avinguda de l'Avenc. Per aquells que ja tenim una certa edat, això és allò que es feia que va començar, que després ho feien tots els ajuntaments, del Parc de Nadal, que va començar a Barcelona amb allò del Salón de la Infància i de la Joventut, que es deia. Ara quan t'ensenyaven a conduir amb la bicicleta, ensenyaven que era un stop, com se diu el pas, un pas de zebra, un no sé què. La idea és una mica aquesta, per bicicletes, una mica les bicicletes potser ens han quedat una mica enrere, al segle XX, i ara al segle XXI més aviat són patinets o altres artilugis amb rodes que porten la canalla. Però en principi estaria al costat, aquesta parcel·la és on
amb les inversions ja incorporades en el pressupost d'aquest any hi ha el skatepark, per tant lliga bastant, queda bastant, una zona que entenem que serà a prop del PIG i que serà freqüentada per joves, nens, nenes i joves. Això amb una inversió d'uns 40.000 euros. Es tractarà d'una zona asfaltada, pavimentada en tot cas, en la que hi haurà circuit per circulació. Entenem que allò de l'educació vial que ara la policia fa dins del poliesportiu, doncs possiblement es pugui anar a fer l'educació vial a les escoles en aquesta zona. Al costat del PIG, a l'avinguda del Venc, direcció al Vendrell, a mà dreta, amb una zona d'equipaments molt gran que hi ha un terreny municipal. Aquesta és la que seria en segon lloc. En tercer, sembla que ens farà el model Assistent. En el mateix lloc, en el mateix espai, però la foto és gairebé la mateixa, ha sortit així i ha sigut escollida així. En el mateix espai, una nova zona verda. O sigui, en aquell espai que sobrarà, aquesta parcel·la és molt gran, una vegada posat a l'skatepark i una vegada posat al parc aquest de circulació infantil, per ensenyar a circular, hi haurà encara prou espai com per adequar l'espai en una nova zona verda. Veureu que aquí ara es veuen uns petits garrofers que es van plantar ara fa 2 anys. Estan allí amb mòduls de viver pràcticament i ara potser s'hauran de reubicar alguns d'ells per acabar. Acabarà aquesta parcel·la urbanitzada del tot, urbanitzada en el sentit d'espai verd, de skatepark i de pista de circulació viària. Està, com dèiem, aquí som una inversió d'uns 50.000 euros. Una cosa important que de moment no tenim, o tenim poc, i que volem anar fent, aquest any hi ha una petita partida per anar-ho fent, que són els parcs infantils, a la zona de risc de caiguda dels nens, els embotxadors, els tobogans i tot això, en lloc de sauló, que és el que tenim ara pràcticament en tots els parcs infantils, menys el que el de l'àrea del Gassó, de sauló, que es deixen els ginolls pelats, d'acord? Anar-hi posant un paviment de cautxú, que és un paviment molt més tou. Segurament no està tan integrat al motor, no està prop. Al final, aquells que teniu nens o nenes petits, suposo que s'agraeix també que no arribin a casa amb nyanyos al cap. Aquest parc ja serà de nova creació, per tant ja es farà amb aquest nou sistema de paviment i esperem anar podent fer els que ja hi ha, adequar-los amb aquest nou material també. I per últim, en el número 4, però no per això menys important, una proposta a l'avinguda de Fèlix Martorell, en l'avinguda que ens porta fins al camp de futbol, que és un gimnàs a l'aire lliure. Això l'estem esperant, aquells que som amants de l'esport i no se'ns nota. L'estem esperant. No és una zona de gimnàs a l'aire lliure com la que ja tenim, per exemple, al costat de la llar d'infants, que és dedicada majoritàriament a la gent gran, ni com la que estem pendents que se'ns autoritzi per costes, que anirà a la platja de Costa Daurada, que és una zona de workout per aquells que volen desenvolupar els muscles, sinó això és per gent més... no anava a dir normal no. Gent més de tota mena, que poden anar passejant, que aquesta és una zona molt passejada per la gent de roda i que aniràs trobant elements que et permetran o fer una bicicleta elíptica o una bicicleta normal o barres d'estiraments o el que sigui durant aquests cents de metres que hi ha des de la plaça, pràcticament des de la plaça Catalunya o l'avinguda de l'Art de Barà fins al final, fins al carrer Últim, el carrer Esports, durant tot el llarg de l'avinguda de Fèlix Martorell. Segurament que s'hauran de concentrar les màquines aquestes en la zona d'inici, més aviat tocant a l'avinguda d'Art de Barà, o si més no, que aquí no surt, des del monòlit que vam inaugurar ja fa un parell d'anys en record de Fèlix Martorell, de l'anterior alcalde, fins pràcticament al davant del camp de futbol. Per què? Perquè, com sabeu, de moment la zona de Firal de Roda, sobretot per la festa major, és aquí baix en aquesta zona. Si acabem posant elements d'aquests més enllà del camp de futbol,
quan arribi l'estiu, el mes d'agost, que s'hagi de muntar la fira, s'haurien de desmuntar els aparells aquests i tornar-los a muntar. Entenem que per una qüestió d'economia s'haurien de muntar segurament una mica més en el primer tram aquest, més a prop de l'Avinguda de l'Arc de Berà. Això tindrà una inversió prevista inicialment d'uns 16.000 euros. Si les sumem totes ens n'anem a parar a 126.000 euros. La partida del 18 estava prevista en 120. Això vol dir que quan es preparin els pressupostos de l'any 19, doncs com a mínim hi haurem de posar 126 o 130.000 euros, que acabaria sent pràcticament un 1% del pressupost municipal. Aquestes són les que han sortit guanyadores de les 32 que hi havia, de les 32 proposades. Ara la colla suposo que ens donarà dades de quants vots han tingut cadascuna d'elles. La veritat és que els proposants poden estar contents, perquè n'hi ha hagut alguna d'elles, de la primera a la quarta gairebé, que han tingut no la meitat, però gairebé el 45% dels vots emesos, dels vots vàlids, una vegada feta la votació. Penso que podem estar una altra vegada contents de com ha funcionat. Tornar a incidir que l'any que ve hi hagi més gent que proposi, més gent que voti i que a poc es puguin anar incrementant els imports, evidentment, d'aquesta manera d'incorporar a les entitats, a les associacions, a la gent, en definitiva, a la política, a la gestió de la política municipal, que acaba sent la gestió de la vida social, jo diria lúdica, esportiva, en aquestes 4 propostes, de gent de mitjana edat, de joves o molt joves i de gent de qualsevol edat que pot anar a contemplar la platja. Coi, vols acabar tu de dir números? Sí, m'agradaria dir-vos una miqueta els números de les votacions, que han sigut 221 persones les que han votat. Recordem que aquesta vegada s'havien de votar un total de 3 propostes, una obligatòriament havia de ser de l'àmbit general i les altres 2 havien de ser de 2 àmbits territorials diferents. De tots els que es plantejaven, se n'havien de triar 2. El percentatge és petitet, 3,9%. I això, sincerament, els únics que podem ampliar-ho és la ciutadania en general i en particular totes les associacions, perquè sabem que hi havia moltes propostes que feien referència a barris de Roda. Sabem que teniu una vida associativa veïnal molt important, o sigui que teniu associacions a tot arreu i hi hem treballat, s'han fet sessions. Aleshores és important que, a part de la difusió que fa l'Ajuntament, que en aquest cas és molt àmplia, també siguin les pròpies entitats i la pròpia ciutadania qui faci una mica de campanya per cadascuna d'aquelles propostes que creu que pot ser més interessant pel seu barri, per tot el municipi, i que ho vagi difonent. Per què? Perquè al final el que més ens toca és el que ens diu el veí, per més que ens pesi, i sempre ens arribarà més el que ens diu el veí moltes vegades que no pas el que ens diu l'Ajuntament. És una llàstima perquè són coses que en definitiva estem decidint nosaltres. Quant a vots, reiterar el que ja us hem comentat. Les 4 propostes que han guanyat han obtingut gairebé els mateixos vots, la diferència és molt petitona. I n'hi ha d'altres, aquí està tota llistat, ordenat tal qual el teniu a la butlleta, dels vots obtinguts. Ho veieu que aquí ja hi surt el circuit educatiu, la segona que ha guanyat. No en surt cap més, però els altres van entre els 13, 22 vots, 20, 10, 14, 19... Això ho tindreu penjat, vull dir que ara no cal que s'ho apunteu, que tindreu absolutíssimament tot. La tercera guanyadora, aquí sí que hi ha propostes que han obtingut molts menys vots i valdria la pena, seria interessant mirar a veure d'on són, a què afecten, per animar una miqueta més els veïns a que, ostres, que ho tens molt a prop i que pot ser un benefici pel teu barri o pel teu municipi, i en canvi l'acció de votar, que verdaderament és molt senzilla, perquè a més tenim la facilitat del vot online o del vot presencial, no cal ni que sortim de casa si convé, és molt simple, doncs no s'efectuen. I aquí hi haurien les altres i en detall, veieu que n'hi ha una altra
L'última, la 32, l'àrea d'entrenament del Francasset, que té els mateixos vots que la quarta, exactament els mateixos vots. Què s'ha fet? Agafar un criteri molt senzill. La primera que va entrar és la que s'ha donat com a guanyadora, perquè no hi havia altres criteris. És a dir, es podia fer un sorteig de veure quina de les dues sortia. Simplement, veieu que aquella era la 14, sabeu que la numeració va ser per ordre d'entrada de cadascuna de les propostes, aquesta era la 32. No hi ha problema. Ara sabeu que és vàlida i totes les demés que no han guanyat sabeu que són vàlides i que es poden tornar a presentar. O sigui, encara ho tenim més fàcil per la següent edició. No vol dir que no hagin guanyat ara, que no tinguin cap mena d'oportunitat. No, tot el contrari. Aquestes es poden tornar a presentar i, sobretot, animar i motivar que la gent hi participi, perquè no en gaudireu els que els heu votat. Gaudirà tothom. Amb la qual cosa és quelcom molt, molt, molt interessant. Teniu algun dubte? Voleu que ho resolguem? Tot claríssim? Ha participat més gent que l'any passat, no? A la votació no. No? No. Hi ha més propostes, bastantes més. Sí. Però menys. El nivell de propostes està molt bé, comparat amb altres municipis que han fet primeres edicions, amb la vostra població està molt bé. I és el que estranya verdaderament, que dius, ostres, hi ha un nivell de propostes, un nivell de participació en les propostes que és el més difícil, que està molt bé, i en canvi les votacions no es reflecteix aquesta participació. Però bueno, és qüestió d'això, d'animar, d'apropar, fins i tot moltes vegades de fer accions d'apropar les votacions on sigui. A mi el que m'ha sobtat és que no hi ha cap vot nul. No. És curiós. I era curiós perquè era molt fàcil que hi hagués Sí, un era vot. fàcil deixar-te en una o posar-les 4. Era molt fàcil, No. i no. Amb això és molt conscienciós. Sí, yo quería decir que, bueno, según refleja esto, hay unos 4.000 euros concretamente que sobran del tanque que se... Bueno, primero hay que aprobar el montante, para el 19 no está aprobado todavía. No, al contrario, faltaban Sí. Sí. Ahora suman 126, si no me equivoco. Eran 120. No, 120 el 18, el 19 hay que aprobarlo. Yo decía, bueno, hay aquí algunas propuestas que se sobran 4.000 euros y hay un pequeño incremento, como es lógico, cada año tras año, bueno, pues que se podría ver cuál es la otra propuesta que podría incluirse, ¿no? ¿Sabes qué? Pero bueno, Sí. si es así, no, yo habría hecho un cálculo y creí que Sí. lo que es que ¿Sabes qué pasa? Que a veces también viene bien tener, porque claro, a ver, puedes comprender los 16.000, 40.000, números redondos, estos son estimaciones que después a la hora de ajustar presupuestos a veces te puede venir bien tener 1.000 euros más en esta de 16.000, por ejemplo, sí, que no para poder colocar un elemento más, ¿no? que no son presupuestos justos ya calculados. Son números orientativos. Sí, sí, sí. Vale, y bueno, era eso, y decir que, bueno, yo lo que veo es que esto es un éxito, la gente sabe qué es lo que vota, la gente sabe lo que quiere y creo que es muy importante. Nos gustaría que esto estuviese lleno, Sí. nos gustaría que hubiese mucha más participación, pero en realidad, en el fondo, lo que demuestra esto es que es positivo y que hay que seguir. Bueno, también es la segunda edición, con Sí. lo cual, hasta que la gente lo empieza a conocer y empieza a robar. Exacte. I no parleu de la segona edició, parleu de la primera. Bueno, la primera, la zero va ser un experiment, Exacte, la Sí, zero però era per la segona, però dins del mateix any, que sí que és Exacte, complicat. que això també pot ser un Perquè factor sí que és veritat que hi havia gent que els deia no, però si ja vaig votar, ja... no, és pel 19, és pel 19. Ja, Això pot haver... hi ha una cosa important, i segurament que no és políticament correcte dir-ho, segurament, però sí, no, és veritat, a vegades després em castiguen, jo vull dir, a nosaltres, aquí com a equip de govern, a mi, en aquest cas, que en el seu moment vaig tenir la sort de sortir escollit com a alcalde, doncs no l'he encertat. De les que jo he votat crec que no he sortit una.
O sigui, el criteri de la gent, digueu si pot ser més important, doncs que es demostra que el criteri d'un alcalde en aquest cas no té per què ser en aquestes inversions, evidentment, no té per què ser el correcte, l'idoni, que ningú, cap de ningú de nosaltres estem en possessió de la veritat absoluta. Jo d'aquestes 4 no us diré quina és, però només he votat una, les altres, Et diré una cosa, ni per això. És perquè no tens 16, perquè la meva filla ha acertat 3. Bé, veus? Doncs si aquest és el problema ja m'hi apunto, 8 i 16. Sí. Bé, jo ara, el mateix, si voleu, seguim, però el que sí vull agrair, evidentment, a tots els que heu participat, sigui proposant, sigui votant, a les associacions que hi heu cregut, veig aquí 2 o 3 representants d'associacions de veïns, d'aquells que esteu sempre a les dures i a les madures, i també, evidentment, a membres del consistori, que tot i no estar a l'equip de govern, que podria semblar que això és una motxilla que ens la podem penjar només l'equip de govern, no ha estat així. Són propostes i una proposta, una decisió, una iniciativa consensuada per gairebé tothom, i agrair-los una vegada més que en aquests actes que podrien semblar de lluïment de govern i no sé què, acudeixin també com un regidor més. Evidentment, avui estem aquí, demà estem allà, i les propostes són de la ciutadania i quedaran, i han vingut per quedar-se, com deia la Colla. Això jo no crec que ningú sigui capaç, ni d'aquí 8 mesos, ni d'aquí 3 anys, a tirar-ho enrere, no sé que hi hagi una involució tipus de l'època dels dinosaures. És una cosa que podràs anar ampliant quantia pressupostària o no, o reorientant-ho d'una altra manera, però crec que la participació aquesta, en definitiva, ha vingut per quedar-se. És una llàstima, com deien, que no hi hagi més gent que participi a l'hora de votar, amb 3,9, em sembla que hem dit, no? Carai, és baix, tampoc no volem que hi hagi un 80%, no volem. Tampoc no optem que hi hagi un 80% de participació, però sí que una mica més, perquè després arribarà el moment que direm és que no falta això, falta allò, no es fa res, o es fa poc, o podríem fer allò, podríem fer això. Ara és el moment de fer-ho. Bueno, pressuposo que mateix, o sigui. Sí. Una pregunta, com es seguirà per saber, per exemple, en el parc aquest, no? Posem l'exemple, doncs quin criteri es seguirà per saber si es posen 3 aparells o 25 aparells? Per dir un número, Sí. 25 ja sé que no us No, posarà. exacte, el primer és el criteri econòmic, i després una mica, una vegada proposat per la gent, jo crec que aquí hem de deixar treballar els tècnics. També el que ha de dir serà segurament que el responsable d'esports i l'arquitecte també hi tindrà a dir, segurament, la normativa, perquè podran dir, escolta, no hi pot haver un aparell a menys de 2 metres que un altre, o sigui, hi haurà bastants condicionants, entenc jo, que et poden... Si hi ha d'haver 2 bicicletes o 3 barres, doncs jo crec que el criteri més aviat hauria de ser tècnic en aquest moment. Si no ens podem encallar, no sé, si vas per aquí, jo ara dic, bueno, doncs ara anem a decidir quins són els aparells que anirien millor. No sé si és la manera de fer-ho, perquè potser d'aquí ja n'estem discutint encara quins aparells hi han d'anar. En aquest cas, això són, la veritat és que venen packs, allò que diuen, un pack de salut de 10 aparells, i si vols millor, n'hi haurà 12, i van afegint una mica, també depèn de la qualitat dels aparells. Sobretot criteri, jo et diria que econòmic, que hi és, que ve una mica amb un avall bé ja marcat, i l'altre en aquest moment segurament que haurà de ser el tècnic o la nova zona verda. Criteri de nova zona verda. Doncs home, jo diria que el tècnic de medi ambient de l'Ajuntament segurament que dirà, escolta, no poseu gespes, perquè aquí és un país on no hi hauria d'haver gespes, hi hauria d'haver farigoles i romanís, per dir-ho, algun tipus d'espècie autòctona que no s'hagi de regar cada dia, perquè l'aigua és un bé preuat i cada vegada més car, i no cal. O sigui, la gespa, a Escòcia, a Irlanda, que viu la manera que vol, o aquí en el seu moment s'hi van plantar garrofers, en lloc de palmeres, que tot i que ho sembla no són d'aquí, doncs el que s'han de plantar són oliveres o garrofers. Jo diria que ha d'anar una mica per aquí, el criteri ja hauria de ser una mica d'aquell que hi entén, d'aquell que està format i que treballa en l'àrea que pertoqui de l'Ajuntament, el que hauria d'anar dient una mica com, al final, definitivament, com ara, per exemple, d'aquest any, la idea es va passar amb els tècnics, alguns d'ells a la casa, altres externs,
i són ells els que han dissenyat el projecte d'allò que es va escollir fa uns mesos, un any o uns mesos. La Bruguera o qualsevol altra d'aquestes actuacions han sigut una mica els tècnics els que han proposat de manera que s'havia de fer. I ja que es fa la inversió, suposo que es farà amb seny per dir es pugui fer servir tant a l'estiu com a l'hivern. És a dir, si no poseu un sostre, a l'estiu no es podran fer gimnàs, si plou el mateix, ho dic perquè es pugui fer servir. Un sostre en un vial públic és complicat, A sobre de la màquina, perquè no puguis fer servir. No sé, no n'he vist cap, no dic que no sigui, però havent-hi els arbres potser l'ideal seria l'ombra dels arbres, no sé, no n'he vist que n'hi hagi. Obertes no n'he vist cap, De totes maneres, si el que volem és anar a suar, sí, però amb el sol no pots fer gimnàs, ja diuen els horaris. Clar, difícilment quan plogui algú anirà a fer gimnàs. Sí, però l'època que fa bonança tampoc, perquè si estàs en ple sol fem gimnàs tampoc el farà servir. Llavors, que si fem alguna cosa que sigui per fer-ho servir, no perquè estigui fent mambo al carrer. No. Mira, per exemple, aquest que es va posar davant de la llar d'infants, però que és per gent gran, té molt poc ús. És una llàstima, però té molt poc ús. O si té més aviat mal ús. I no per part de la gent gran, sobretot. Doncs clar, a veure, allà hi és, i està a la llar de jubilats a 100 metres. Doncs no se'n fa l'ús que se n'hauria de fer. I va costar els seus diners. Aquell es va poder fer gràcies a una subvenció de la Diputació. Però bueno, tot així és igual, al final són diners que surten dels impostos de tots, no? Hauria de tenir més ús, però clar. Quería decir que, a ver, el participativo de esta primera edición, yo pienso que es importante y que, como decía el alcalde, tiene que ser para quedarse. A lo mejor nosotros o otros grupos haríamos otra cosa, ¿no? Es que es muy poca cosa, es igual, poner inicio. Y es muy importante que se haga, que la gente participe, y tenemos que concienciar a la gente para que participe, ¿no? Cuando decimos el porcentaje que iba a votar, el 3,9%, yo estuve hace una semana, en una jornada municipalista y dijeron que en el plan, el presupuesto participativo había participado el 3%, y és el plan. Per norma, només us faig una mitjana. El que acostumen a votar en uns pressupostos participatius de molts dels que hem fet nosaltres és entre un 5 i un 6. Mitjana, L'altre dia vam aplaudir perquè en un municipi van aconseguir el 15%, encara no sabem com ho van fer. Municipi petit o més petit? Molt petitet. Molt petitet. Yo la compañía del Parque de Salud así, con algo galáctico. Yo he visto muchos parques de salud en muchos sitios, todos son al aire libre. Parque de salud al aire libre. ¿Qué hace sol en verano? Pues se va uno a las 7 de la mañana o a las 10 de la noche. Me porto al aire libre. Con todo respeto, No, es algo a tener en cuenta. Si está pensado, puedes aprovecharlo. No va a poner un techo desde la punta de la noche. Hombre, no, una mujer encima de las máquinas, me refiero. No sé. Como si fuese una pérgola o algo así. També s'ha de tenir en compte que el pressupost és per les màquines, que potser no es pot estirar tant com per fer un tatxat. Això són idees que si no es poguessin fer ara i es veiés que més endavant es pot fer alguna cosa o alguna vela. Què més? Alguna altra cosa? No. No? Doncs una demanda molt important, perquè això no s'ha acabat, encara que us sembli. Us ho hem comentat abans. És molt important que quan s'acaba el procés participatiu tothom pugui valorar-ho. Farem una reunió amb tècnics, polítics, perquè ho valorin internament, però inevitablement tothom que hi ha participat també ho ha de poder valorar. Ho podeu fer a través d'aquests formularis en paper, ara en un moment, abans de marxar, o encara més fàcil. Teniu l'enllaç, teniu un QR, poseu la càmera de fotos del mòbil, us sortirà directament al formulari online i podeu contestar al telèfon, com vulgueu.
Aquest mateix formulari l'enviarem per correu electrònic a totes aquelles persones que han fet propostes, que són de les que tenim dades, perquè ens ho contestin durant tota la setmana vinent. I tots aquests resultats els inclourem a l'informe de valoració perquè es tinguin en compte sobretot propostes de millora que hi puguin haver per veure si es poden aplicar a la propera edició. D'acord? Per part meva, res més? Molt bé. I per part nostra tampoc. Si hi ha alguna cosa més a dir, doncs endavant. Per exemple, si no, doncs ho deixem aquí i